Els focs artificials recuperats l'any passat han servit per acomiadar la Festa Major de Santa Margarida de Montbui des de la plaça de l'Ajuntament. El final de festa, però, també ha estat protagonitzat per la música de David Civera, que ha actuat al Boulevard presentant les cançons del seu nou disc i repassant alguns èxits de la seva carrera, com Que la detengan. I amb un concert com el del David Civera, a part de totes les activitats fetes també al nucli antic i durant tota la setmana, perquè portem ja dies, fins i tot hem sumat al final de la Setmana de la Joventut, amb algun concert magnífic també, amb una festa major, un cap de setmana de festa major trepidant i amb molta activitat i amb molta gent al carrer, que penso que és el que hem de destacar, sobretot molta participació dels ciutadans de Montbui i de fora de Montbui a les nostres festes. La Festa Major ha durat 10 dies i ha tingut 50 actes amb activitats per tots els públics, com cercaviles, la nit de l'etapa, competicions esportives, cinema, exposicions, concerts, missa, sopars populars o una festa holi. El que busquem és un ventall, una varietat molt important d'activitat que doncs arribi a totes les persones que hi ha al municipi, a totes les franges d'edat, i per tant es fa molt incís amb la gent gran també, només faltaria, amb els balls, amb algunes activitats i actuacions, però sobretot i fonamentalment els nens que durant aquest període de la nostra Festa Major estan de vacances i per tant tenen molt temps lliure i estan, i volem que estiguin al carrer, potser no tantes màquines, no tants jocs, no tantes, sinó sobretot estar molt al carrer, i per això busquem també jocs tradicionals, jocs de carrer, busquem molt aquest tipus d'activitats. En realitat la Festa Major ha de ser un moment de trobada, un moment de celebració, un moment doncs, molt previ, en el nostre cas, a les vacances d'estiu. L'alcalde de Montbui ha destacat també la centralitat que té durant la Festa Major el bulevard del municipi i la dinamització comercial que això provoca. El comerç surt al carrer, els bars són comerciants i bars del nostre municipi, les terrasses, el bulevard, que això algú ja no ho recorda, però fins fa 4 dies realment hi havia unes voreres que no permetien, ara el bulevard està ple, fins i tot aquest any hem provat d'anar-lo tancant per fer més activitat al bulevard i realment creiem que ha estat un èxit, doncs treure una mica els vehicles del centre de la població per poder-ho fer doncs això, una zona tancada i peatonalitzada, eh? De fet hem peatonalitzat una mica el bulevard, un gran tram del bulevard durant aquestes festes. No? Ja ho fem normalment a la plaça de l'Ajuntament, però ara hem ampliat això per permetre que el comerç estigui al carrer. Els actes festius de l'estiu a Montbui no acaben aquí, sinó que després de la Festa Major, que ha durat del 13 al 23 de juliol, hi ha en programa dues festes majors més de dos nuclis del municipi. El 28 i 29 de juliol hi haurà la Festa Major del Saió i el Coll del Guix, i l'1 i 2 de setembre es farà la de la Mallola. Canal Taronja Noia ha fet un seguiment especial de la Festa Major de Montbui i emetrà un programa de resum amb les imatges més destacades i una entrevista a l'alcalde del municipi, Teo Romero, aquest dijous 26 de juliol, després dels informatius de les 8, les 10 i les 12 de la nit. També es podrà veure durant el cap de setmana.